El nom de Caroli surt de que al principi va ser amb K, amb C, Boni Caroli, amb C. Va passar que la meva primera companya es deia Carol. I d'aquí va venir el nom. I buscant noms, un dia vaig dir Carol Caroli. I llavors al cap d'uns anys, em van arribar quan ja va arribar l'internet i tal, m'arribaven molts correus des d'Itàlia. C'è Caroli, c'è família. I és que resulta que a Itàlia hi ha molts Carolis de circ. I llavors sempre passava una mica, quan anàvem a actuar, la gent deia, on està la Carol? Amb el Boni Caroli, la gent pensava que era un noi i una noia. I llavors, quan ens vam separar, vaig dir, a partir d'ara em fotré una K, i ara és amb K de quilo, Carol. Però vull dir, no, va ser un nom, doncs mira, així, com de casualitat. Va ser quan vaig agafar el monocicle. I vaig dir, home, això de les rodes a mi se m'ha donat tota la vida, doncs ara em trauré la roda del mes. Què va passar? Que les habilitats tens que descobrir-les, tens que aprendre-les, però després hi ha un camí que és el que després costa més, que és quan vols desenvolupar la tècnica, els trucs, les habilitats. I això ja necessites, no dic el mestre, però necessites més informació. I això és el que jo vaig fer, d'alguna manera, és buscar gent que havia fet en aquella època. I de tot això, la meva passió del monocicle va anar cada vegada més. Tal va ser que vaig començar a competir a la Xina, al Japó, m'anava a proves. Per què? Perquè ningú és profeta en su tierra. I això vol dir que hi ha altres països que la gent està repetint el que fas tu. Vull dir, no ens hem d'enganyar, no som únics. Sempre hi ha quelcom que inclús potser s'assembla físicament, i hòstia, tio, sembla una còpia. El que va passar és que a mida de practicar, encara no hi havia internet, però a mida de practicar, conèixer amb aquest, em vaig anar movent amb una èlit, digue-li, que em va fer portar a aprendre més i a voler estar al rovell de l'ou. Llavors, els valors meus que intento és que la gent acabi de veure l'espectacle i digui, hòstia, ja ha passat una hora? Joder, això vol dir que li ha agradat, que no s'ha anat, que no s'ha despistat, que ha estat concentrat. I l'altre és donar-li aquesta informació de vivència i després la proximitat que jo tinc a l'hora de fer l'espectacle, la manera com em belluga, el meu personatge té una manera de fer que això m'afavoreix, perquè quan acabo l'actuació, al cap d'aquests dies em truqui un altre i em diu, escolta, et vaig veure tal dia i m'agradaria que vinguessis a actuar. Això és el bo, entens? Vull dir, el bo del teu treball és que agradi, sorprengui, tingui un valor cultural i de manera de funcionar, i que això doni peu a que et vagin trucant per tornar a un altre lloc, que també, no sé. Aquest és un dels valors que jo li trobo a la meva feina. D'alguna manera jo sempre ho diré, que cada un ha posat una llavor perquè la cosa vagi creixent, i hi ha gent, igual que vosaltres no sabeu ara qui és el Charlie Rivel, però sabeu qui és el Rogelio Rivel, clar, a mi m'omple de satisfacció. Per què? Perquè sent el Charlie Rivel molt més famós pels altres, la gent comença a sentir més Rogelio Rivel, i no deixa de ser una paradoxa el fet que comença a tindre un valor més atractiu al Rogelio, perquè es va dedicar a la docència i en canvi l'altre es va dedicar més a l'artista. Això el que va fer és que aquest sector del circ agafés molta més força, i al cap d'uns anys ja vam començar a estructurar tot un organigrama, perquè d'alguna manera el que vam fer nosaltres és exigir a la Generalitat de Catalunya i als departaments de cultura que el circ estigués contemplat com una art tan igual com la dansa, el teatre, el circ. Llavors és quan, després de molta incidència, hem aconseguit fer una cosa que es diu el Pla Integral del Circ. Però vam canviar
la ACC, i van posar una P. Llavors ens van dir Associació Professional del Circ de Catalunya. Vull dir, vam deixar de ser Associació de Circ de Catalunya perquè d'alguna manera se'ns veiés com a professionals.